Ets romàntica? Somiadora? Esportista? Aventurera? Aquest estiu posa't guapa. Hi ha un calçat per cada dona. Tria el millor per a tu. Sabateria Links. Sabateria Links camina amb elegància, disseny i confort. Moda els teus peus. Sabateria Links. Més de 40 anys creant tendència a Galeria Sant Lluís de Platja d'Aro.